Is it possible that between the two lanes, 5 and 6, lane number 6 is suffering a bit more because of the lighting being so close? Oh, definitely, and that makes a big difference. They've got to really concentrate on what lane they shoot on lane 5, what line they shoot on lane 5 and what line they shoot on lane 6. Seguramente sí hace mucha diferencia, por esto el juego necesita mucha más concentración y sí, seguramente tienen que tener dos líneas diferentes, o sea, quien juega en la línea en la pista número 6 tiene que jugar de manera diferente de quien està jugant en la pista número 5. Doncs una pista número 6 que no ho podeu veure, però els focus irrompen directament en l'oli i això dificulta una mica més el paper de les jugadores. Una pista número 5 en la qual ara la jugadora nord-americana ha fallat la seva bola mentre veiem a l'anglesa descansar, a esperar l'error de la companya, l'error de la contrincant per sumar el seu segon strike consecutiu. Remata aquest espert, li surt bé, era fàcil per la jugadora nord-americana i però ho ha aconseguit i ara és el torn de Penny. Kristen Penny sap que ara amb un strike guanyaria cert avantatge. Evidentemente no és nada definitivo, Keith, no és res definitiu, però si ara marqués un segon strike consecutiu se li posen bé les coses a Kristen Penny. It's nothing definite, but if she hits a second strike, it will definitely change the game for Penny. Yeah, that'll put her 10 pins, 15 pins up and give her the advantage, and the ball's a good one and it's got the strike. Doncs un strike que celebra molt justet perquè ha estat la darrera de les billes que ha tirat una altra de les que quedava en peu. Alessia traduirá el que deia Keith Hell. Está comentando que seguramente sí, que harán mucha diferencia porque la pondrán en primera posición con unos 15 bolos de adelantación hacia la Tenel. I 15 billes en aquestes alçades i amb una partida tan justeta com la que estem veient, tem els olis, són molts. I mira, el tercer de Kristen Penny, una Penny que comença a veure la llumeneta al final i comença a veure aquest quart European Women Masters, però això no ha fet res més, no diríem que començar, portem molt de campionat, però en la darrera partida de la darrera de la final encara queden la meitat de les entrades, queden 4 més la darrera que és doble, per tant queda molt a dir en ambdues jugadores. Torna ara per Tenel Milligan, ens agraden més les sabates de Kristen Penny, Carlos, a tu també, no? Sí. I doncs la mateixa sort que ha acompanyat a Kristen Penny fa uns instants l'ha acompanyat a la Tenel Milligan, doncs un de les billes ha tirat la darrere i ha fet que aconseguís aquest strike, un strike que la posa dins el joc, en suma 3 de consecutius. Penny és el segon de Milligan, cap de consecutiu. S'ho pensa, ara sap que cada bola té molta responsabilitat, sap que s'han de concedir els menys errors, que no s'està trobant còmode amb l'oli de la pista i que veurem com aixeca, com li posa pressió a la contrincant, a l'anglesa Kristen Penny. Bon strike ara per la jugadora nord-americana que torna i aplaudeix al públic, i torna un públic que al llarg del dia s'ha anat fent més nombrós en aquest bowling Pedralbes i que ara omple les instal·lacions de la Bolera de Barcelona, omple les instal·lacions on s'està celebrant la quarta edició del Women Masters, aquest trofeu president Samarany, des del 9 d'octubre aquí a Barcelona, una cita ja clàssica del calendari bowling, del bowling calendar d'aquí a Barcelona. Les grans proves de la ciutat, les grans proves de Catalunya, les grans proves que organitza la federació i que seguim nosaltres, Bowling Cat TV. Bon strike, el quart de consecutiu, i Penny que posa un peu i mig damunt de la copa. Keith s'apropa bastant la Kirsten ja a la victòria, amb 4 strikes. Està trobant el camí, s'està trobant a gust i això li dona molta confiança per afrontar els darrers frames.
So Kirsten is getting closer and closer to the victory. She's having one strike after the other, and it seems as if she actually found her line. Yeah, 4 strikes in a row, won the game for Tenel Milligan in the last game. So 4 strikes in a row looks pretty good for Kirsten right now, but anything can happen. A nasty ball, a nasty split. She's left a 10-pin now. If she misses that 10-pin, then the advantage could go back to Tenel. El kid se queda un poco prudente, dice cualquier cosa puede pasar. Sí, es verdad, la Kirsten está llegando en una posición, se está acercando siempre más a la victoria, pero hay que ser prudentes y cualquier cosa puede pasar. Doncs ara no ha pogut encadenar el 5è, ha sumat 9 billes en la primera de les 2 tirades, rematarà aquest extrem dret Kirsten Penny per sumar un spare. Seria el quart també. 4 spares, 4 strikes, torn per Tenel Milligan, que en porta 2 de consecutius. Ara sí que es podria apropar una mica la jugadora nord-americana si sumés el tercer, 164 punts més un spare per l'anglesa, en porta 95 i 2 strikes la jugadora americana. Carrer número 6, el més complicat d'aquesta final. Hi ha strike, el tercer consecutiu, el quart que aconsegueix, igual a la seva contrincant amb strikes, en suma 3 de consecutius i això li dona la possibilitat de ficar-se molt a prop, apropíssim si sumés el quart. Vaja, no sé si apropíssim o predisposada ja a passar la seva rival, una rival que recordeu que ara el que porta en cartera és un spare, no un strike, n'ha sumat 4 de consecutius i en la darrera entrada ha fet un 9+1, un spare que només li duplicarà la primera de les boles que tiri en la propera entrada. Torna una altra vegada per Tenel Milligan, afronta el carrer número 5 amb la possibilitat de posar-li una emoció bestial. Queden 2 entrades, queden 2 frames i està tot per decidir. És el quart European Women Masters de Barcelona, el trofeu President Samaranch. Suma el quart consecutiu. No volíem emoció, doncs aquí en tenim 2 tasses. Si n'havia aconseguit 4 de seguits Kirsten Penny, ara ho fa la rival Tenel Milligan. Més igualtat que mai, 155 i els strikes a la butxaca, 164 i un spare a la butxaca. Moment clau per la jugadora anglesa, la guanyadora del 2006, la que va la subcampiona del 2007. Una de les 2 passarà a formar història d'aquest torneig. Mai ningú n'ha sumat 2, ni de consecutius ni de no consecutius. I les 2, guanyi qui guanyi, ho farà bé. Si és que Kirsten Penny no seran consecutius i si estan al Milligan sí. No falla Kirsten Penny, suma el seu 5è strike de la partida, no consecutiu. N'ha sumat 4, un spare pel mig i ara strike. Actualitzem ja marcadors, veiem com ara Penny afronta una tirada clau. 184 pals, un strike a la butxaca i entra ja en la darrera tirada del campionat. Seran les últimes boles de Kirsten Penny en aquesta quarta edició del Women Masters. Depèn d'ella? No. Ara queda tot tan en l'aire, tenim que fer tants de càlculs que primer hem de veure què fa amb la bola Kirsten Penny. No ho hauria de dir, però Keith Hell creu els dits, té una favorita. Anuncia l'escombrada del nostre company del Bowlers Journal International. Primer strike en aquest darrer frame. Es neteja la sola sabata Kirsten Penny. Sap que no pot fallar, sap que és importantíssim. Ha estat la millor dels quarts de final i vol que això es plasmi en el podi d'aquest torneig. Té la bola. Li queden 2, sigui com sigui. A la jugadora anglesa tirarà la segona. Moments de màxima tensió a la bolera de Barcelona. El bowling Pedralbes. I una bitlla que separa de l'strike a Kirsten Penny, que torna dient que no. Sap que se li compliquen les coses, ha de rematar l'espert.